en aquest sentit, en el seu conjunt millorada. No? Doncs la coordinació entre la R2, entre la línia que baixa de Rodalies, i la R8 que va fins a l'Autònoma, doncs serà una realitat també pel proper, esperem que el proper mes de juny, segur que pel proper inici de curs, amb la qual els estudiants de l'Autònoma guanyaran pràcticament uns 20 minuts. Aquestes són les imatges i les declaracions de Ricard Font, director general de Transport i Mobilitat, durant la seva visita per Cardedeu ja fa un parell de mesos. La veritat és que el tren que uneix Granollers Centre amb Martorell passant per la Universitat Autònoma encara no arribarà a Sant Celoni. El que s'ha produït fins ara, i tal com deia Ricard Font, és una reordenació dels horaris de la línia R8 en sentit Vallès, fent que els usuaris, majoritàriament estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona, hagin d'esperar menys per fer el transbord amb la línia R2. Ha estat possible perquè, com ens va explicar en Ricard Font el dia que va venir, diu que l'hem perseguit molt fins a arribar a aconseguir millores en els horaris. I el continuarem perseguint perquè volem aconseguir que la R8 arribi a Sant Celoni. Perquè per fer passar més trens pel túnel del Passeig de Gràcia hi ha unes inversions importants que DIF no les fa. Però en canvi, si aconseguim que la R8 pugi fins a Sant Celoni, ja guanyem més freqüències de tren. Tenir la cadència que tenen ara cada mitja hora, necessiten més trens. Cada unitat de trens costa 7 milions d'euros. Això és una inversió que ha de fer ADIF. I de moment no la fa. Ja sabem què ens passa amb les inversions en infraestructures a Catalunya, que estem una mica marginats, oi? Una mica o bé molt, però ho aconseguirem. Jo estic convençuda que aquí el conseller Recoder i la seva gent continuaran insistint per les millores que mereixem. Les modificacions en els horaris han entrat en vigor el passat diumenge 17 de juny. Aquesta reordenació ha provocat que, a part de disminuir el temps d'espera de transbord de la línia R8 a la R2, també hi hagi més temps de marge per poder agafar el bus urbà de Cardedeu.